Bé, aquí estem amb el meu col·lega per presentar-vos la S-Lab Sense Ultra 7. Què té de particular aquesta motxilla? És una motxilla de nova generació de la gent de Salomon. Ells continuen apostant per al minimalisme i continuen apostant, per tant, per les coses menys és més. La idea és que et portem allò que es necessita estrictament i d'aquesta manera aconseguirem confort i aconseguirem poc pes. Anem a entrar en matèria. Com està construïda una motxilla com aquesta? Està construïda com ja ens té acostumats la gent de Salomon. El que busquen són uns teixits molt confortables, uns teixits molt elàstics i que tinguin una construcció, que tinguin una ergonomia que ens donen un alt nivell de confort. Què munta una motxilla com aquesta? Doncs munta dues butxaques frontals altes, una amb cremallera i l'altra sense. La idea és que sobre la de cremallera podem arribar a posar el mòbil, per exemple, d'acord? El muntem aquí dintre i el tanquem. A més, ens té acostumats també a muntar el soft flash, els hidratadors, els packs aquests d'hidratació. La idea és, ja ho sabeu, mig litro, queda molt ben repartit el pes, queda molt ben allotjat en el seu puesto i a més queda molt ben subjecte, de manera que no vas por ahí botant, sentint molèsties. La veritat és que aquest sistema és genial. Més detalls d'aquesta motxilla. Un altre detall interessant, a la majoria de curses de llarga distància ens demanaran que portem un pitu i en aquest cas ja ens ve incorporat. Per tant, ens l'estalviem, el tenim a mà i fora mals de caps. Una altra cosa interessant, doncs ja ho sabeu, el sistema de fixació. Aquesta és una motxilla que nosaltres podem canviar fàcilment la manera de posar-nos-la, de subjectar-nos-la, de manera que podrem personalitzar-nos-la completament. Dues butxaques baixes, dues butxaques fetes amb una licra elàstica molt generosa, queda molt ben agafada, pressiona molt bé tot el que hi posem a dintre. Jo en aquest cas he posat un paravent de la seva marca, la veritat és que és minimalista a tope i aquí dintre queda collonut. A l'altra banda, uns gels, la idea és, ja ho veieu, muntem uns gels i el millor, si us fixeu, ajusta molt i molt bé, és impossible que surtin i que els perdeu. De manera que sabeu que qualsevol cosa que munteu sobre aquestes butxaques no només tindrà un accés fàcil, sinó que a més és molt difícil que el perdeu. Més detalls de la motxilla. La motxilla munta unes bandes reflectants, tant a la part frontal com a la part de darrere. Aquest logo és un logo que quan ens dona un cop de llum se'ns veurà i se'ns veurà de molt lluny. Més coses. Munten el sistema SensiFit. El sistema SensiFit és com podeu veure tota aquesta banda. La idea està feta amb una licra power, agafa molt bé tota la nostra esquena, reparteix perfectament el nostre pes. Munta una butxaca feta amb una mena de licra molt resistenta. La idea és que hi puguem posar qualsevol cosa aquí darrere i que no la perdem. I a la part de dalt hi podríem arribar a portar des d'un camelback fins a qualsevol cosa que puguem necessitar. Jo en aquest cas he posat una peça de pluja, és una peça impermeable, és una peça homologada que la majoria de curses us demanaran que porteu. Què més explicar? Butxaques laterals en cremallera, dues butxaques laterals en cremallera. Quan nosaltres l'obrim, òbviament jo aquí he posat un frontal. Tota aquesta motxilla, què pesa? Doncs aquesta és una motxilla que, segons el fabricant, ens diu que pesa 110 grams i que ens dona un volum amb litres de 3 litres. Amb la qual cosa, jo crec que la convertim probablement amb la motxilla de la sèrie Lab més polivalent que existeix. D'acord? Poca cosa més. Aquí continuem explicant cosetes. Encantat descriure-us el millor possible el que esteu veient. D'acord? Ens veiem fins una altra.